El dilluns a la matinada sona el despertador. Un so tan dolç m'agrada i m'omple de calor. Em sento ple d'energia, molt més vital que ahir. Amb ganes de començar el dia, canto. És dilluns per fi. Vaig cap a la feina amb pel metro, que va molt carregat. Així doncs puc gaudir de la calor dels senyors al meu costat. I arribant a l'oficina, m'està clavant a l'ordinador, que relaxant és la rutina, de vegades m'adorm. La càrrega t'explica el mateix acudit que fa un mes. Em va molt bé perquè l'altre cop no l'havia entès. És dilluns, és dilluns, per fi, per fi, per fi, per fi. És dilluns, és dilluns, per fi. I el gerent arriba a 3:15. Com m'agrada el seu olor a cigars i la seva veu. Bé, collons! Sempre em sap motivar amb la seva crítica constructiva. Em diu burro, porc, gandul, inútil. Ai, com m'inspira. I per fi puc assistir a reunions sense fi. O puc parlar i parlar sense que m'escoltin a mi. És dilluns, és dilluns. Per fi, per fi, per fi, per fi. És dilluns, és dilluns, per fi. I per fi puc gaudir de la batalla diària amb la impressora i amb la secretària. I per fi puc gaudir de la meva beguda preferida, un cafè llarg de màquina en un got de plàstic amb paletina. És dilluns, és dilluns, per fi, per fi, per fi, per fi. És dilluns, és dilluns, per fi. Ja és dilluns, ja és dilluns, ja és dilluns, dilluns per fi. Oh, com m'agrada anar a la feina, ja és dilluns, dilluns per fi. Aleluia, és dilluns, ja és dilluns, ja és dilluns, dilluns per fi. Oh, com m'agrada anar a la feina. Bye.